els Banu Mardanish, família d'emirs de Sharq al-Andalús. Ara coneixem el nostre País Valencià, les nostres terres, les veiem en el nostre catalanès, però abans d'això què? Abans d'això era l'andalús. En aquell moment del segle XII en què resulta que una dinastia autòctona es va fer en el poder. I aquesta dinastia autòctona era la dels Banu Mardanish, que es va convertir en una família d'emirs, una família importantíssima. Si anem cap arrere una miqueta, de quan van sorgir, tenim que apareix un Saad ben Mardanish que defensa la ciutat de Fraga contra els aragonesos d'Alfons el Bataller en 1134 i guanyant. Fill d'aquest senyor era un tal Muhammad ibn Saad ibn Mardanish, nascut a Peníscola l'any 1124. Atenció a aquest senyor. Aquest senyor arribarà a València després de les conquestes de la frontera superior andalusí per part dels catalans i dels aragonesos. Aleshores, aquest senyor instal·lat a València fa costat i ben aïllat. I ben aïllat, del qual ell serà la mà dreta, doncs es converteix en emir de València quan es produeix la crisi de l'imperi almoràvit, de l'emirat almoràvit, i aleshores Muhammad ibn Saad, aquest senyor nascut a Peníscola, es farà en el poder. Bé, i es farà en el poder i regirà des dels anys 40, a final dels anys 40 del segle XII fins a l'any 1162. I atenció, s'enfrontarà amb els almohades. Bé, és un personatge importantíssim, és un polític de primera fila, és un polític que tindrà relacions amb les corts europees, és un polític en el qual l'economia del seu estat, del seu emirat, que abraçava des de València fins a agafar Múrcia, fins a Almeria, doncs crearà el que és l'emirat Sharq andalusí. Família importantíssima, tot i que va tindre, diguem, també una llegenda negra creada pels almohades per a desprestigiar-la. Bé, en el 1162, finalment, aquesta resistència contra els almohades decau i ell finalment mor, en març de 1162. Bé, un germà d'ell, que és Yusuf, Abul Hajjaj Yusuf, se quedarà com a rais de València i tindrà una sèrie, o sigui, i mantindrà el poder a València. Els seus fills no, perquè els almohades es van exiliar, però aquesta família que va pactar els almohades, aquest descendent d'aquell Saad de Fraga, que és Abul Hajjaj Yusuf, doncs governarà València. Bé, doncs fixeu-vos, un net d'Abul Hajjaj Yusuf, Ibn Saad ibn Mardanish, que es dirà Saen, Sayan en àrab clàssic. Saen ben Mardanish serà l'últim emir de València. L'últim emir, en el 1129, s'entronitzarà a València, en un cop d'estat que va fer contra un Seid almohade. I es va mantenir el poder fins al 1138, en el 1238, estem parlant del 1229 fins al 1238, en què València va ser conquerida. Aquesta persona, aquest Saen, o Saen ben Mardanish, que és com apareix en el llibre dels Fets, serà doncs el gran opositor, el rei, l'emir que s'enfronta a Jaume I. Pràcticament, avui dia els valencians, si preguntes, doncs obliden qui era aquesta persona, contra qui se va enfrontar Jaume I. Però qui hi havia quan Jaume I va arribar a aquestes terres? Doncs efímerament va ser rei de Múrcia, uns mesos, en el 1241, abans de partir cap a Tunis i servir a la dinastia Hàfsida de Tunis fins a la dècada dels 70 d'aquesta centúria. I bé, amb Saen ben Mardanish, doncs, diguem, acabar l'emirat andalusí. Doncs, veieu, aquesta família, que és Saen ben Mardanish, però abans d'ell, doncs, el germà del seu avi, que era el rei, el famós Muhammad ibn Saad ibn Mardanish, el rei Llop. Personatges importantíssims en la nostra història.